En el debat sobre la seguretat a Santa Coloma de Gramenet, des de la CUP Gent de Gramenet, vam extreure dijous passat diverses conclusions. Primer, és que és evident que una part de la població té sensació d'inseguretat, però no és el mateix tenir sensació de seguretat de que aquesta existeixi realment. I les dades així ho diuen. Per això la solució no passa per més policia ni per posar més càmeres, augmentant així el control social. Des de la CUP, Gent de Gramenet i l'Esquerra Independentista creiem que cal fer una redistribució dels recursos dedicats a l'àmbit de la seguretat, molts d'ells innecessaris. No creiem en mesures populistes ni policials. I aquí el Partit Socialista i Esquerra Republicana estan plantejant un mateix model. No pot ser que vingui aquí algú en AVE sense conèixer la ciutat i digui el que li ha dit el seu assessor de comunicació sense conèixer la realitat de Gramenet. La CUP Gent de Gramenet som la garantia per situar els debats i les propostes on toca. Per això plantegem un model contraposat. Garantir drets, donar seguretat a la gent és que tinguin els seus drets garantits. Refer xarxes comunitàries, actuar en barris degradats i sense petit comerç, generant eixos comercials a tots els barris, rehabilitació d'habitatges, il·luminació als carrers i treball proactiu a nivell social. Actuar en la comunitat, redefinir el paper de la policia amb un canvi de model policial i de seguretat, volem més intervenció social i menys uniformes, i per últim, entre altres, aturar les redades policials per perfil racial. En conclusió, fer dels barris de Santa Coloma de Gramenet del Besòs uns barris amables, accessibles i vius.